El patrimoni és l'herència dels nostres avantpassats. El llegat que deixem a les generacions futures. El patrimoni pertany a tots els pobles, a totes les persones. Tradició, cultura, passió, color, gastronomia, alegria, música, pólvora, germanor, unió, esforç, treball. Volem compartir amb tot el món el nostre tresor més universal, les falles. L'èxit de tots, la grandesa d'un poble. Units som capaços de fer coses increïbles. Les falles, patrimoni immaterial de la humanitat.
Les falles. Patrimonio inmaterial de la humanitat.